A l'inici del segle XVI, el comerç a la Mediterrània occidental pateix assetjament dels corsaris. Els seus estols actuen com aliats d'alguna de les potències en conflicte i els seus atacs a vaixells i ports desencadenen el pànic. En un duel acarnissat, l'Imperi Otomà i els regnes cristians pugnen pel domini de les rutes marítimes. L'any 1534, Khayr ed-Din Barbarossa, temut almirall corsari, aliat del soldà Solimà, llança una ofensiva implacable a tota la Mediterrània. Sotmet el regne de Tunísia, el lliura al soldà i n'esdevé el governador. L'emperador Carles i els seus aliats no estan disposats a permetre la contínua expansió de les forces otomanes. Ataquen amb fúria la fortalesa de la Goleta, que defensa la ciutat de Tunis. Després de 28 dies de setge i de combats continuats, els cristians conquereixen la fortalesa i el 21 de juliol de 1535 prenen la ciutat de Tunis. Però Barbarossa ja ha fugit. Eludint una batalla que no podia guanyar, decideix de venjar-se. Amb 22 galeres, 9 fustes i de vers 3.000 combatents, l'1 de setembre de 1535 entra per sorpresa en el port de Maó. Maó és bombardejada sense pietat. La muralla cedeix a l'artilleria de Barbarossa. La ciutat, mancada de munició i davant la superioritat de l'enemic, és derrotada, saquejada i incendiada. Més de 800 persones, entre les quals hi ha molts infants, són capturades i deportades. La ciutat de Maó resta vençuda i indefensa.